Dissabte passat, sis jugadores del Club d'Handbol d'Ascó van realitzar un entrenament de la selecció catalana infantil i cadet femenina. Les jugadores Chloé Jordà i Jana Martí, en categoria infantil, van desplaçar-se fins a Guissona per fer l'entrenament sota les ordres del tècnic Juan Ignacio Fidalgo, acompanyat d'Eva Torremorell i Maria Estrada. En aquests entrenaments, a Terres Lleidatanes, van estar convocades 21 jugadores. Hi havia jugadores del Club d'Handbol d'Amposta, Handbol Ribes, Handbol Gavà, Club Esportiu Molins de Rei, Balonmano Granollers, Associació Esportiva d'Handbol Les Franqueses, Club d'Handbol Sant Andreu i Club d'Handbol Palau Tordera Salicru. En categoria cadet, l'entrenament es va fer a Parets del Vallès i va estar dirigit per Toni Alférez, acompanyat d'Alfred Pérez i Marta Canals. Per part del Club d'Handbol d'Ascó van estar presents Agnès Grau, Aina La Sala, Edurne González i Sara Mendú. En aquest entrenament va haver-hi un total de 21 jugadores. A la llista hi havia jugadores de l'equip de la Salle Montcada, Club d'Handbol Parets, Handbol Terrassa Vermell, Handbol Maresme, Balonmano La Roca, Handbol Lleida Pardinyes, Associació Esportiva d'Handbol Les Franqueses, Club d'Handbol Cardedeu Blanc i Handbol Palau Tordera Salicru. Aquestes han sigut les primeres convocatòries de les seleccions catalanes de cara a conformar un grup de 16 jugadores, que seran les que aniran al Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques que es farà a principis del mes de gener a Madrid.